Comencem peu dret davant, taló, 5, 6, 7 i 8. Taló i un hook, pas, lock, pas, punta esquerra, taló, punta amb l'esquerra i taló, un hook, pas, lock, pas, punta i taló, punta, punta al costat, punta dreta i punta esquerra, taló dret, taló esquerra, punta mitja volta, mitja, mitja més, rock amb l'esquerra, coaster quarta volta, kick, vol, punta esquerra, kick, vol, punta i taló, amunt per començar. 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 i 9, 10, 11 i 12, 13 i 14 i 15 i 16 i 17 i 18 i 19 i 20, 21, 22, 23 i 24, 25, 26, 27 i 28, 29 i 30, 31 i 32, 5, 6, 7 i 8 i taló, hook, pas, lock, pas, punta, taló, punta i esquerra, taló, hook, xatxa creuant, punta, taló, punta, taló, punta dreta i punta esquerra, taló dret i taló esquerra, punta mitja volta, volta sencera, rock quarta volta, coaster step, kick, vol, punta i kick, vol, punta. 7 i 8, taló, amunt, xa, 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 punta, taló, punta i amb esquerra i taló, hook, xa, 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 punta, taló, punta costats, dret, esquerra, taló, dret i taló esquerra, punta mitja volta, volta sencera, rock quarta volta, coaster step, kick, vol, punta, kick, vol, punta i taló, i hook, xa, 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 punta, taló, punta amb l'esquerra i taló, hook, xa, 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 punta i taló, punta costats, dret, esquerra, taló, taló, punta mitja volta, volta sencera, rock quarta volta, coaster step, kick, vol, punta, comencem i kick, vol, punta esquerra, kick, vol, punta amb la dreta, senior step, senior, obrim, obrim, amb l'esquerra igual, senior, obrim, obrim, i ho tornem a fer, dreta, kick, vol, touch, kick, vol, touch, senior, dreta, senior, step, esquerra, senior, step. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 9 i 10, 11 i 12, 13 i 14, 15 i 7, 8, creuem, xa, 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 punta taló, punta amb l'esquerra i taló, hook, xa, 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 punta taló, punta taló, costats, dreta, esquerra, taló i taló, punta mitja sencera, rock, guarda volta, dreta, kick, voltatge, kick, comencem i taló, hook, xa, xa, punta taló, punta amb l'esquerra i taló, hook, xa, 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 punta taló, punta i costats, dreta, esquerra, taló i taló, punta mitja sencera, rock, guarda volta, coaster, kick, vol, touch, més el bridge, kick, vol, punta, kick, vol, punta, senyor amb la dreta, repetit, kick, vol, punta, kick, vol, punta, senyor amb la dreta, i comencem, taló, hook, xa, xa, xa. 5, 6, 7, 8, taló, hook, xa, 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 punta, taló, punta, taló, taló, hook, xa, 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 punta, taló, punta, taló, punta, punta, taló, taló, punta, mitja sencera, troc per la volta, coaster, kick, voltatge, kick, voltatge, taló, hook, xatxa, punta, taló, punta, taló, taló, hook, xatxa, punta, taló, punta, taló, punta, punta, taló, taló, punta, mitja sencera, troc, quart, coaster, atenció, bridge, kick, voltatge, kick, voltatge, senyor, senyor, kick, voltatge, kick, voltatge, senyor, i comencem.
for the same place. I'll sing it down the road. Hey! You can take the sunshine, I can take the moonshine. You can take the high low, I can take the low. The later in the evening, the one thing I believe in. We're on the road to ruin, it's the only way.